fem cada dia de la Barcelona. Continuem veient aquestes imatges del cap d'Hornos. És el pas mític que la Barcelona World Race tenia com a últim punt de passada. Neus Jordi, què tal? Estem veient el Xeminer Pujolar, que s'ha avançat una mica a les previsions i ha passat ja aquesta matinada per aquest pas. El Xeminer Pujolar efectivament ha passat el mític cap d'Hornos aquesta matinada a la 1 de la nit, hora UTC, eren les 2 a Barcelona. El Bernard Estam i el Jan Lecamp ja comencen a pujar a l'Atlàntic, aquest retorn cap a Barcelona. Els queden més o menys unes 4 setmanes de competició i ja han cobert el Mediterrani, l'Atlàntic, l'Índic i el Pacífic, donant la volta a l'Antàrtida i estan de retorn cap a Barcelona. Unes 6.400 milles nàutiques els queden ara. Doncs avui, 25 de febrer de 2015, podem dir ja que un vaixell està enfilant l'Atlàntic amunt, però la veritat és que hem parlat moltíssim del cap d'Hornos. Què és realment per un skipper passar aquest punt i per què aquesta mítica? Doncs Fontrist és un dels homes que més coneix aquest tema. Ell ha volgut explicar per què aquest pas per Hornos és tan important en la regata. No podíem sentir bé a Fontrist en aquest vídeo que hem preparat, però la veritat és que intentem recuperar, perquè ell explicava molt bé, Neus, per la seva experiència, per què Hornos és un pas molt més important, per exemple, que Bona Esperança. Sí, recordem que és un dels passos marítims més perillosos del planeta. Es donen certes condicions que fan que aquest pas sigui tan perillós i on hi ha hagut tant de naufragis. Els vents, els corrents i les onades que es formen en aquest creuament de l'oceà Pacífic amb l'Atlàntic fan que sigui molt complicat aquest pas. L'àudio que no teníem ja el tenim, per tant, escoltem a Marc Fontrist. Approach to Cape Horn is always a little bit tricky. It is very far south. It's about 56.5, which is the furthest south they've been, basically, right? And the other thing is that there's a big mountain ridge over here, the Andes. So if there's any big northwesterly gale coming in, it gets compressed against the mountains, which makes Cape Horn so infamous for being extremely windy with extremely bad sea state. Let's have a look here. Let's go forward. You can see that those boats are sailing in whatever is left of the southwesterly flow, and here you can slowly see a new system starting to move in, right? Northerly in front, here's the front, westerly behind it, right? As it squashes up towards South America, you can see the breeze building here, and some of the breeze here is very, very strong now. Those boats coming in now, you can see that they've got really, really strong northwesterlies, right? Coming in very fast to Cape Horn. It's always a choice here. If you stay south, try to stay more pressure, more wind, or if you sort of hike up north here, in case this strong northwesterly comes in, so that you've got some angle to come into Cape Horn and sail a fast, safe, you know, and more comfortable angle. Again here, you can see another sequence of strong northwesterlies. Most of the boats come in fairly far north. Coming in from the south like this is a much higher risk option. Approach to Cape Horn. Una cosa interessant era com Fontrist deia que s'acosta molt, no, a terra per intentar passar Hornos, no el passen obrint-se, diguem-ne, com podria ser una altra possibilitat. Exacte, d'aquesta forma tenen la protecció de terra i les onades es redueixen. De fet, és el que ha passat ara amb el Xeminer Pujolar, ja amb la protecció de la terra, del foc, navega amb vents més favorables, vents de l'oest de 20-25 nusos i ja sense tanta onada, i amb aquestes condicions ja enfila l'Atlàntic. Veiem, si voleu, l'animació 3D on podem recollir l'evolució de la flota en les últimes 24 hores. El Xeminer Pujolar passava al cap d'Hornos aquesta matinada, a les 2 hores de Barcelona, i ho ha fet amb vents de 20-25 nusos, com dèiem. Ara ja les condicions són més favorables en la pujada cap a l'Atlàntic. Una mica més enrere, 1.000 milles més enrere, el Neutrogena i el Gas Centros Auditivos esperen poder arribar en aquest mític pas cap al divendres dissabte. La lluita entre el We Are Water i el One Planet One Ocean and Farmathon segueix cada vegada més intensa, mentre el We Are Water segueix fent trebujades. El Renault Captur intenta arribar a la zona sud, on hi ha millors vents, i l'Spirit of Hungary, que ha amarrat el port de Bluff, a l'illa
sud de Nova Zelanda, el port d'Invercargill, que és una de les ciutats més australs del planeta, ha amarrat aquesta nit en aquest port per fer la parada tècnica. És interessant també que donem un cop d'ull a la classificació, perquè hi ha una cosa que queda demostrada veient la classificació real de milles nàutiques a destí que hi ha actualment. És una classificació que ens diu que fa quasi 4 dies que estem donant la mateixa distància entre Xeminer Pujolà i els seus perseguidors. Aquestes 1.100 milles són les mateixes milles que feia 3 o 4 dies donava. Què vol dir això? Vol dir que Xeminer Pujolà ja ha passat Hornos, però és que tothom està anant més o menys a la mateixa velocitat, Neus. Sí, correcte. I també és interessant veure la distància entre el Neutrogen i el Gaia Centros Auditivos. En les pròximes hores aquesta distància s'anirà movent a dalt i a baix. Ara mateix ha augmentat una mica. El Neutrogen ha aconseguit agafar una mica més de distància sobre el Gaia Centros Auditivos i la distància ha crescut en 84 milles. I, per contra, el One Planet One Ocean en Farmaton, que està cada vegada més a prop del Weir Water, ara mateix la distància és de 217 milles. Hi ha unes fotografies que volem mostrar i és com l'Spirit of Hungary, que és el vaixell que tancava la flota, ha hagut d'anar cap a Invercargill, com deia la Neus Jordi. Unes fotografies que mostren que Nandor Fah i Conrad Coleman hauran de fer una aturada tècnica que ens deien, potser, i després ho sentirem en la videoconferència, serà una mica més llarga, no? Sí, al final aquesta avaria no es podia arreglar fàcilment. Ells havien comentat que s'aturaven sobretot per el problema en el bloqueig de la vela major, que no podien fer-la baixar ni pujar-la més. En canvi, després ho sentirem, el Nandor Fah i el Conrad Coleman ens han comentat que tenien problemes més greus del que es pensaven a la quilla, en perill fins i tot d'haver perdut la quilla, cosa que evidentment és una situació molt perillosa. Aquí veiem el Conrad i el Nandor ja a terra, des d'aquesta nit estan a Nova Zelanda, hora de Barcelona, ja era de dia, i els familiars del Conrad Coleman i els amics els han anat a rebre amb peces de recanvi per poder fer totes aquestes reparacions. També segurament el Nandor Fah es farà visitar per un metge. Recordem que es va fer un tall al cap en una de les pujades al màstil i el Conrad Coleman fins i tot va haver de fer metge a bord i va haver de cosir-li aquest tall en 4 punts de sutura. Conrad Coleman fent de sanitari improvisat, però la conversa que hem mantingut amb ells ha estat amb tots dos, és a dir, tant amb el neozelandès, amb Conrad Coleman, com amb l'hongarès Nandor Fah. Having come into New Zealand and just walked into a dairy and seen the familiar sights and sounds and magazines and chocolates from my childhood, it's fantastic to be back in New Zealand, frankly. I've never been to Bluff, actually, and so it's funny, I had to sail halfway around the world in order to discover a new part of my own country, but it's great, it's a small town, lots of friendly people, and the reception that we've had here at the port and with the customs officials and so on is great. We are after a lot of verbs. We made a lot of job. We had a nice dinner at the moment. We will relax. Tomorrow we lift the boat. We take out the water and we change the keel bolt. And basically the things are running on the way we expected. It is a very strange problem. We have to talk about with the manufacturer how it is possible. It was very difficult to move here in the harbor either. This afternoon done. We put new cars on the mast and instead of the lock we have a double air yard. The restart would like to go tomorrow, but I'm afraid we will be not finished. After tomorrow we will restart. That is the reality at the moment. It will be more than 48 hours, a little bit more than we expected, but we have to finish the jobs. I've got a private doctor on the board, so I'm quite well. Of course, I need to have all the time head to be checked in every second day. I guess in 3-4 days will be good enough to take out the stitches. At the moment, I don't know, but I feel myself quite well after this adventure. Resulta curiós, si més no, que parli de parlar amb el fabricant, perquè aquesta avaria doncs haurem de comentar-la amb ell, no? Que no esperaven que fos tan important. Exacte, sí, seguirem l'evolució i de com va aquesta reparació a bord de l'Spirit of Hungary. Li va molt millor la regata, sens dubte, al Gaes Centros Auditivos. L'Anna Corbella està lluitant amb el Neutrogen, estan a 90 milles nàutiques de distància i aquesta era la conferència que avui manteníem amb el Gaes.
crec que en tota l'estona amb nosaltres fa una mica més ràpid, però sí que hi ha hagut algun moment que se'ns ha escapat i hem sigut molt conscients de que se'ns escapava perquè nosaltres hem reduït la marxa per raons tècniques que no en aquell moment no podíem apretar més, no? Llavors, no ens sorprèn res, no veiem res impossible, veiem que el podem mantenir a velocitat. L'únic que intentarem és que no se'n vagi molt per a l'Atlàntic tenir-lo relativament a prop, però no ens fa patir gens la velocitat perquè veiem que podem anar ràpid, però bueno, l'important és no trencar. No? Ara tenim una situació una mica caòtica on els partners ens diuen coses diferents. És una transició on hi ha un vent molt feble, molt variable, que pot passar qualsevol cosa. I llavors nosaltres estem, diguéssim, ara lluitant contra la meteo que tenim nosaltres. Ens hem oblidat una mica ja de neutrògena perquè ell, jo crec que aquesta transició li afecta d'alguna altra manera. Llavors ara mateix nosaltres intentem anar el més ràpid possible cap a Hornos i quan passem a Hornos ja ens plantejarem a veure quina distància el tenim i com podem tornar a atacar. Sobretot moltes ganes de creuar-lo perquè estem bastant farts d'estar aquí baix. És molt maco i tot molt, molt emocionant pel sur, però té una data, no? I ara ja comencem a estar bastant farts. Tenim ganes d'anar cap al nord i de començar a vagar amb condicions una mica més humanes que les d'aquí a baix. Intentarem veure'l, intentarem que sigui de dia. Això és la nostra intenció, però aquí les coses al final qui mana no sé qui és, però normalment s'intenta portar la contrària. Doncs si tot continua igual, Neus, en dos dies no estarien passant Hornos també els perseguidors de la Cheminée. Ho pot ser una mica més, entre divendres i dissabte esperem que passin cap d'Hornos. Veiem quina és la situació meteorològica per a tota la flota. El Cheminée Pujolà navega ja amb vents de l'oest, de 20-25 nusos. Una vegada passat el cap d'Hornos està protegit de les onades per terra del foc. La seva situació ara mateix ha passat ja a l'estret de Mer, que és aquest estret situat entre l'illa dels Estats i Terra de Foc, la costa argentina, i ara haurà d'afrontar el pas per les illes Malvines. A l'est tindrà més vent, de 20-25 nusos, en canvi per l'oest una mica menys, seran 10-15 nusos, per tant segurament passarà per l'oest aquest pas. En la següent imatge veiem el neutrogen i el gas centros auditivos. La situació per aproximar-se al cap d'Hornos és una mica més complicada. Neutrogen, que està una mica més al nord, està al sud d'aquest front fred i de moment té bons vents, però en les properes hores aquests vents baixaran uns 10 nusos. Pel gas centros auditivos, la situació ja ha minvat, ja té aquesta situació de pocs vents, de 5-10 nusos, per tant, en les properes hores la seva velocitat es reduirà i les distàncies entre ells s'aniran ampliant i reduint a mesura que s'aproximen a cap d'Hornos. Han de tenir en compte que tenen una altra pressió allà dalt, que es va movent cap al sud, seguint la línia de la costa xilena, per tant, segurament la seva aproximació serà una mica més complicada. En la següent imatge veiem quina és la situació per als següents vaixells. El We Are Water segueix amb aquests vents de l'oest que l'obliguen a anar fent trebujades. En les últimes hores els germans Bruno i Willy García han fet fins a 8 trebujades i en canvi el One Planet One Ocean han fermat tot, només una. Per tant, aquesta és la raó de que la distància es vagi reduint, ara mateix de només 217 milles. El Renault Captur va seguint baixant des de Nova Zelanda, recordem que s'havia aturat a Wellington, baixa i en les pròximes hores haurà de negociar aquesta baixa pressió que està aquí sobre i que es va movent cap al sud-est. Veurem com ho fan per les properes hores. I en canvi, l'Spirit of Hungary està ara mateix a Bluff, a terra, en aquesta parada tècnica. Gràcies, Neus. Doncs la veritat és que per veure com una parella està disfrutant fent aquesta persona World Race, només cal recalar a bord del One Planet One Ocean en Farmaton. És l'Aleix i el Didac, que ens diuen algunes coses molt interessants. Amb aquestes imatges posem punt i final a l'informatiu d'avui. Demà els esperem. Adéu-siau. A veure, Didac, t'esperaves que Marco respongués com a respost? Bueno, m'esperava que respongués bé. El que no esperava tant és que no poguéssim anar tan ràpid a moment, com hem pogut anar. Però bueno, estic continuant amb el barco. Què et sembla? Jo també, la veritat és que estic molt content, molt sorprès. M'esperava que anéssim bé, però fer 420 milles en 24 hores
Va ser una gran sorpresa, la veritat. Però bueno, sabíem que era un barco fiable i seguim endavant. I a veure, la pròxima fita quina és? Quantes milles hem de fer? Com ho veus? Jo ja em conformo a fer-ne des d'aquí fins al final cada dia 350. 350, ara. No fa falta fer-ne més de 420. I així arribaríem quin dia? No ho sé, en tinc ni idea, però més aviat.